Empar, mestre del CREDB, ens expliques una mica la teva trajectòria, que ens comentaves que ja portes 20 anys? Sí, doncs porto molts anys i he anat passant per diferents equips. Vaig començar aquí, al Joan Amades amb l'equip de Sorceguesa i després vaig estar molt de temps, molts anys a Girona, amb l'equip de Girona, i actualment he tornat aquí al CREDB a Barcelona i estic a l'equip d'atenció precoç, soc mestra de l'equip d'atenció precoç i la veritat és que totes les experiències han estat superxules i em deixo que abans de l'equip d'atenció precoç, quan vaig tornar de Girona, vaig estar a l'equip del Maresme i Catalunya Central i la veritat és que agraeixo poder haver compartit amb tots els companys i companyes perquè ha sigut i està sent una experiència xulíssima. En tot aquest bagatge, com valores la jornada d'avui commemorativa? Doncs mira, la valoro molt positivament i a més és que la veritat és que m'ha emocionat molt aquesta jornada. Penso que des del primer fins a l'últim ponent han estat superxulos, la veritat, i poder veure l'experiència de tots els de l'alumnat que els hem vist de petitons i han anat creixent, per mi ha sigut xulíssim. I el punt final tota la música ha sigut xula, però la interpretació de la noia, que no recordo com es diu, al piano, ha sigut una passada per mi, molt emocionant. Pell de gallina. Sí. Moltes gràcies, Empar. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu.